28 i ha començat la variant. A Vinaròs acabarà a la A68 i a la 340 els camions can. Vinaròs s'ha vestit de color, les reines dalt l'embarcació, autèntics buquets engrescadors entre creativitat i innovació. Aplaudiu a les reines, per favor. L'Hospital Comarcal s'ha ampliat per cuidar millor els pacients. Esperem que pront sigui inaugurat, ja que el Maestrat estem impacients. Mireu, he llançat l'ancla. Che, on vas? Corre i ves. A Canal 9, Xalon no queria blanca. Però collons, si no veig de dret. Sense solucions per les escombraries. Al piano li apreto la tecla.